El Sitges tapa-tapa d'aquest 2014 ja ha superat les previsions. A la meitat de la mostra, la majoria d'establiments ha millorat resultats respecte a l'any passat. Enguany s'ha disparat una miqueta, amb el bon sentit de paraula, sobretot al cap de setmana i els primers dies. Va venir moltíssima gent d'aquí i de fora a fer un seguiment del que és l'etapa de Sitges aquest any. La gran participació de públic de fora de Sitges al cap de setmana ha marcat diferències respecte al 2013. Sí, els caps de setmana és quan ha vingut ja molta gent de fora, que l'any passat van començar i ha arrossegat altra gent, i el cap de setmana realment ha estat una explosió, que fins i tot alguns de nosaltres doncs, vam acabar la preparació per a poder realitzar l'etapa, cosa que ens va sorprendre perquè l'any passat amb la mateixa previsió doncs, en vam tenir suficient. Sitges s'ha posicionat dins del mapa gastronòmic català com un municipi amb una de les rutes d'etapes més creativa i original. La feina a la cuina dels establiments és fonamental per crear aquestes petites elaboracions, com la sardina marinada al pícnic. Nosaltres sempre creiem molt en el que se'n diu una mica el peix senzill. Aleshores, a la sardina molta gent és un gran peix, però el considera com un peix de segona o un peix senzill. I tret de la brasa i d'altres procediments que fem casolans, la sardina a nosaltres ens agrada molt marinada, com feien una mica els pescadors que la pescaven i que la posaven en salmorra, i la tenien conservada durant unes hores. I arrel de la sardina doncs ja hem completat el plat amb una mica de tomàquet picat i l'escuma d'allioli perquè no sigui tan fort l'allioli. L'allioli sempre ha estat una salsa, un menjar de pescadors, ja sigui ben batut o ja sigui una mica anegat. I d'aquesta manera amb l'escuma no tens aquella fortor que pot donar-te l'all i combina molt bé amb el tomàquet i amb la sardina marinada. El Sitges tapa-tapa s'allarga fins diumenge a 33 establiments del municipi.